anys vas fer el teu primer tema? Tindria... Ara tinc 26, fa dos que vaig fer el meu primer disco i llavors el primer tema el vaig fer en 22-23 anys. I tens previst treure un altre àlbum? Sí, de fet estic aquí per això, perquè estic vinc aquí a composar i tancar els temes del proper disc. I saps tocar un altre instrument a part del piano? Ben tocat no. Toco una mica l'acordió diatònic, toco la melòdica, faig alguna tonteria amb la guitarra, però ben tocat el piano. Quin va ser el teu primer àlbum? Camí del Far. Quins temes hi ha en el camí, en l'àlbum, perdó, Camí del Far? Aquest disco té 9 cançons i llavors n'hi ha una que és la primera, que és només instrumental, i després les altres sí que són amb lletra. Llavors. On acostumes a composar les teves cançons? Doncs fins ara, abans de venir aquí a l'Estruc, composava sempre a casa, en el meu estudi, amb el piano, i això és el lloc on més productivitat tinc, però a vegades, vull dir, m'agafo una idea llegint un llibre i me l'apunto, o m'agafo una... em ve una melodia al cap i me la gravo amb el mòbil i després, quan arribo a casa, doncs la desenvolupo. I quan vas començar a cantar o a composar? Doncs vaig començar música, com uns quants que hi ha per aquí, a l'Escola de Música de la Creu Alta, i vaig començar amb 9 anys. I vaig començar piano, i llavors allà doncs, també et fan cantar i tot plegat, et fan fer cant coral, però jo sempre tocava el piano només. I llavors els meus pares es van separar i jo ho vaig passar com molt internament, sense compartir-ho amb ningú, doncs passava com les meves històries i les meves penes, no? I t'expressaves a partir de la música. Sí, i llavors això, als 11 anys vaig començar a posar-me el piano com el meu millor amic, com podia deixar anar totes aquelles coses que no m'atrevia a dir-los als pares o als meus germans, o... i vaig començar a fer melodies només amb el piano. Bueno, melodies, i llavors es van anar fent complicades, no? I llavors era com una música molt cinematogràfica, perquè jo pues, intentava evocar totes aquelles imatges que a mi em causaven dolor i no podia parlar-ne, no? I llavors, a cantar així més en sèrio, fa relativament poc, fa com uns 3 anys o així que vaig començar classes de cant, però abans de fer classes de cant ja havia fet les meves cançons, llavors a cantar va ser com així esporàdic després de fer cant coral durant tota la vida, doncs. Quin àlbum t'ha costat més i personalment quin t'agrada més? Costar-me no diria que em costa fer música perquè és com... el meu llenguatge, no? La meva manera d'expressar-me, llavors parlar i això no se'ns fa difícil, no? Perquè és com ens comuniquem, llavors costar-me no tinc sensació de que m'hagi costat cap. El que sí que són àlbums diferents, perquè a Camí del Far va ser com algo molt... que no esperava que ningú escoltés aquestes cançons i no les vaig fer pensant en que faria concerts algun dia, sinó que les vaig fer perquè era al 100% una necessitat que jo tenia de treure-ho dins, no? I llavors li tinc molt d'afecte en aquest primer àlbum de Camí del Far per això, perquè per mi va ser com terapèutic, no? De treure'm coses que jo sempre havia silenciat. I en el segon també li tinc molt d'afecte perquè és com que gràcies a treure totes aquestes històries doncs he guanyat confiança en mi mateixa i he crescut i llavors musicalment és un EP més ric perquè les músiques són molt més potents i més canyeres, no? Però bueno, sí que hi ha amb la consciència de que la gent esperaria escoltar-les, no? Aquestes noves cançons són diferents. Ja és ben lluny d'aquí. Tens alguna altra afició a part de la música? Sí, llegir. I quin tipus de lectura t'agrada? Doncs m'agrada llegir en general, però sobretot ara m'agrada molt llegir autores com la Simone de Beauvoir o la Virginia Woolf, que són autores feministes, i llavors doncs, per
M'agrada sobretot la lectura, que em fa pensar en la meva pròpia identitat i qüestionar-me coses. I quin estil de música t'agrada, o estils? Doncs jo sempre havia escoltat música punk i música clàssica. I en el moment en el que em vaig... Sempre havia escoltat també molta música instrumental, jazz... Però en el moment en el que vaig començar a fer concerts, doncs vaig començar a buscar música vocal, per tenir també referents en aquest sentit. T'identifiques amb aquest tipus de música? Amb la música vocal? O punk o... Ah, amb el punk, sí. Bueno, ara mateix no és el meu present, però forma part de mi, perquè quan tenia doncs, 15 anys o una cosa així, era el que a mi em feia bategar, no? Llavors, és com... Potser ara no és el que, amb el que m'identifico, però ha format part de mi, llavors també forma part de la configuració del que sóc ara, no?